Hola Cuixeros, què tal, com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja haureu vist amb el títol i en la miniatura, doncs sí, us ensenyaré els meus 5 cubs preferits de la meva col·lecció de cubs, que ja en tinc com uns 23, em sembla. Doncs bueno, comencem. Espera. Abans de començar, vull que et subscriguis al canal i que deixis un like a aquest vídeo, i a tots els meus. Doncs bueno, ara sí, comencem. Per a començar, començaré amb el 2x2, vull dir, perdó. Tinc 3 2x2, aquest és l'altre i l'altre és el de Rubik's. Aquests dos són els mateix model, tot i que un és stickerless i l'altre és amb stickers. A mi m'agrada més, personalment, no sé per què, m'agrada més amb el que té stickers. No sé per què, és que potser, no sé, li he agafat més carinyo o manies meves, no sé. Aquest, com veieu, no té l'enganxina, aquest sí, està bastant sortideta, aquesta se'n va acabar sortint. Doncs, bueno, com us deia, un cub bastant fàcil, m'agrada molt, un cub molt ràpid i doncs, bueno, teniu el tutorial al canal. Per cert, vull dir una cosa, no els estic posant en ordre en plan, el meu preferit el 2x2, després un altre, no, ho estic dient així perquè els estic agafant així. Bueno, ara passàvem al EV Cube. L'EV Cube és un cub que m'agrada molt perquè per al seu disseny, ja està, per al seu disseny, mireu el disseny, és que és molt bonic. Petal aquí, bueno, a mi em sembla molt bonic, no sé si a vosaltres us semblarà bonic. Bueno, com us deia, un cub que m'agrada molt perquè és molt bonic, també és molt fàcil i m'encanta el seu gir. Escolteu, gira superbé. M'encanta el seu gir, és un cub molt fàcil que, mira, em ve de gust fer-lo. Doncs anem a fer-lo. Vaig a fer-lo. Mireu, és que és molt, molt ràpid el cub. Juntem les cantonades. Teniu el tutorial al canal d'aquest cub. Teniu aquest cub. Com veieu, és molt fàcil. Mireu, ja el tenim fet. Superfàcil és. Molt fàcil, com ja us he dit. Teniu el tutorial al canal. Doncs, bueno, passem amb el següent. Ara passarem al Master Morphix 2x2. Per què m'agrada tant aquest cub? Doncs perquè el seu gir, el primer de tot, el seu gir. Escolteu, m'encanta a mi. És gustós. Després, els colors també m'agraden molt. Són colors així com pastels i vius. Aquest blau m'encanta, aquest blau. I després, perquè és bastant fàcil, també teniu el tutorial al canal. I doncs, bueno, no tinc res més a dir-vos sobre aquest cub. És un cub que m'encanta. Per algú l'estic posant aquí, en aquest vídeo. I doncs, bueno, passem al següent. Ara aquí tenim el 3x3x1. Per què m'agrada tant aquest cub? Perquè primer de tot, és molt fàcil de portar. O sigui, te'l poses a la butxaca, no ocupa res, i te'l pots emportar on vulguis. Després, també és superfàcil. Anem a fer-lo i mentrestant us vaig explicant. És molt fàcil, us el recomano molt. I doncs, bueno, és que mira, fent moviments aleatoris l'acabes fent. És que és molt fàcil. Bueno, vale, ja està, prou desfet. Ara anem a posar això, que se'ns quedi primer això. I ara un moviment molt fàcil. Així, i ara aquest. Com veieu, que ja el tenim fet, que mireu que fàcil que és. Com us deia, ocupa molt poc ocupa, te'l pots emportar on vulguis, doncs ja està, aquest és el cub, super fàcil també és. Doncs bé, ara passarem al Megaminx. Per què m'agrada tant aquest cub? Doncs perquè va ser, primer de tot, el meu cub més complicat, que va ser el meu primer cub així molt complicat, molt tampoc, dels més complicats. Segon, m'agrada molt també els seus colors. Mireu, és que trobo que són molt, molt xulos. Després, el que també m'agradaria remarcar és, com veieu, que aquests bordes, diguem, aquests bordes són super xulos, a mi m'encanta. I després és bastant suau, brilla, no és mate com aquest és mate. Doncs, com us deia, m'agrada molt els colors i també el seu gir m'agrada.
veieu que gira superbé. Doncs bueno, aquest vídeo no hi ha tutorial encara, segurament pujaré, no ho sé encara ho he de veure, perquè és un cub no gaire... No és molt complicat, quan li acabes pillant la pràctica t'acaba agradant, és que a mi m'encanta també. I doncs, bueno, ara farem un repàs de tots. Primer hem començat amb el 2x2, un cub molt fàcil que teniu al tutorial al canal. També gira superbé, mireu, fa mitja volta d'un gir ràpid. Després hem passat al EV Cube, que per què m'agrada l'EV Cube? Doncs ja us he dit, per al disseny. Els colors, bueno, aquests colors són bastant clàssics. M'agraden també els colors, m'agrada aquest cub, dels meus preferits. Després passem al Master Morphix, m'encanta per al seu gir. Aquest és d'aquí, com veieu aquí. Veieu, s'enfoca ara. Kiji Cube. M'encanta, gira superbé. I doncs, bueno, aquest és el que m'agrada. Us he de dir que aquest és de tots aquests dels que m'agrada més. Després hem passat al 3x3x1, que m'encanta perquè el pots portar on vulguis, te'l poses a la butxaca i te l'emportes on vulguis. I per últim us he ensenyat el Megaminx, que m'encanta per aquests bordes que té així, m'encanten. I doncs, bueno, aquests són tots els cubs, us els recomano molt. Aquest també és d'aquí, el Megaminx, a veure si enfoca, ara, aquest és d'aquí també. I doncs, bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriviu-vos, us deixo per aquí el meu canal i per aquí l'últim vídeo que he penjat. Adeu!